tampoc és que hi hagués molta, molta diferència. El que sí que hi havia era que hi havia gent que anava a prima, per exemple, els dels telers, la filatura, etc., i les primes no els regalaven. La gent anava molt de cara al gra, molt, molt, i sobretot hi havia un problema. Qualsevol incidència volia dir que ells perdien. Què vol dir incidència? S'anava la corrent, la gent que tenia prima, doncs perdia la prima, no? I després, el contrari era, bueno, els encarregats, etc., que, sincerament, tampoc és que guanyessin una fortuna, més aviat no es cobrava massa.